Bé, hola a tots i totes. Aquests dies de quarantena segur que a molta gent li passa i és que creix molt ràpid el cabell. Per això avui nosaltres ens el tallarem. Comencem! Està aquí dins. Vale. Apa! Bona obra? Sí, ha quedat bé? No, Vinga, va. ara em toca a mi. A davant també? Tot. Una feina més llarga, però què?
Passa'm una mica el pinte, aviam si hi ha algun que tregui el cap. Vale. Para! Ahí va. Oh! Hòstia. Que em sembla heavy. Posarem el pinte. No pensarà, ja ho veuràs. No fallarà, pots tornar repetint. Sí, penso, sí. I goita, ja hi he pensat, ja. He de dir que els dos sabíem que passaria. Jo sí, jo sabia que els dos tenia que passar. Però mira, tinc aquests aquí, aquests cabells llargs aquí, que t'ho fent. Els ous. I està tot. Sí? Ja està. Bueno, fins aquí la tallada de cabells del meu fill. Espero que us hagi agradat i si em voleu fer cas, no ho feu a casa. Ens veiem al pròxim vídeo.